Benvinguts a Enroca't en la llengua. En aquest capítol aprendrem el moviment de la dama. La dama es mou com la torre i l'alfil. Es pot moure per les caselles de la fila, columna i diagonals on es troba. No pot continuar avançant quan troba una altra peça en el seu camí. No pot botar. La dama pot capturar les peces adversàries de la mateixa fila, columna o diagonal.